Bon dia, benvingudes i benvinguts al Centre d'Estudis Jurídics i Formació Especialitzada en aquesta tercera taula d'aquest segon cicle de jornades que estem dedicant una mica a l'anàlisi i estudi de l'administració de justícia en general i en els diversos aspectes més o menys teòrics, acadèmics o pràctics que abasten en aquest àmbit de l'administració de justícia. I avui jo li dono un especial valor a la jornada d'avui perquè el títol de la pel·lícula ja ho diu, no? L'administració de justícia com a servei públic. Jo crec que això és un gran pas, no que es faci la jornada aquí, sinó el concepte, eh? Vull dir, avançar cap a aquest concepte d'administració de justícia com a servei públic realment és començar a avançar, començar a prosperar amb una idea, home, que el ciutadà i els propis operadors, i em refereixo des del propi Ministeri, al Departament de Justícia, al mateix Consejo, jo crec que és la línia que hem d'anar. En definitiva, treballem i es treballa pels ciutadans com qualsevol altre servei públic, com pot ser l'ensenyament, la sanitat, etcètera, etcètera. De fet, la darrera taula que vam tenir lloc aquí, en relació a la planta judicial, va sortir aquest exemple, aquesta voler comparar els àmbits dels diferents serveis públics. Tenen matisos, no ens enganyarem que el servei públic d'administració de justícia té trets molt diferenciadors respecte al servei públic d'ensenyament o de salut. Des que els interlocutors o els que comanden el servei públic són diversos i plurals, com pot ser la mateixa, en aquest cas, la Generalitat, pot ser el Ministeri, pot ser el Consejo, és a dir, les tres administracions en el marc d'un mateix servei públic coexistint, no? I, en definitiva, garantint cadascú dins de les seves competències la major eficiència en el resultat final, mentre que en altres serveis públics és més senzill portar això perquè no hi ha aquesta diferència d'actors. I un altre element clau, que crec jo que també va sortir l'altre dia, el vaig apuntar, que mentre en salut el pressupost de la Generalitat aquest any 2017, el pressupost són 8.000 milions d'euros, el Departament de Justícia no arriba als 1.000 milions d'euros i tenint en compte que no només està en l'àmbit d'administració de justícia, sinó també tenim execució penal. Aquí també l'element de política pressupostària i d'oportunitat política també és rellevant. El que està clar, jo crec que la major part de nosaltres estaríem d'acord i si no després en el debat que tinguem ja ho discutiríem, que estem parlant d'un autèntic servei públic que evidentment exerceix un poder, que és el poder judicial. Però això passa també a l'administració pública. També és un servei públic que exerceix un poder. Quin? El poder executiu. No hi ha grans diferències, el que passa és que hem de fer un canvi cultural important. Bé, no em vull allargar més, vull agrair als ponents, als quatre ponents que tindran aquest matí la seva presència, la seva aportació de coneixement, ara la Iolanda Aguilans se'ls presentarà. Vull agrair-vos també la vostra presència, amb el desig que tingueu una bona jornada de treball. Vull agrair també a la Iolanda Aguilar, la subdirectora general de Recursos Humans del Departament de Justícia, que moderi aquesta taula, sobretot si és estricta amb el tema dels temps, ja ho saps que això si no de seguida es desmadra, però que també pot aportar la seva experiència, el seu coneixement en aquest àmbit, perquè ho treballa cada dia, pot aportar i fer aportacions interessants. I res més, i donar-vos notícies que dimecres que ve, el dia 12, tanquem aquest cicle. Jo crec que també un aspecte innovador, interessant, que és el plantejament o la visualització de la missió de justícia des del punt de vista del seu impacte econòmic. I farem una doble visió, l'impacte econòmic a dintre, és a dir, què suposa pel Departament de Justícia posar en marxa tota aquesta maquinària. Tindrem experiències concretes de responsables del Departament explicant-nos com juga, com opera tota l'activitat econòmica, l'impacte que té en el Departament com una administració pública que és, i l'altra, que potser és el més rellevant i més interessant, tindrem la perspectiva de professionals, de persones que ens diran quin és l'impacte del funcionament de la missió de justícia en l'economia. És un aspecte que també resulta interessant, ha d'haver una ràtio, diguéssim, de quan millor funciona la missió de justícia, en teoria segurament millor hauria d'anar a l'economia, això seria, però per arribar a aquesta conclusió que sembla molt lògica, realment falta molt estudi, molts indicadors i falta realment fer aquest esforç, no? I això dimecres que ve, esteu evidentment convidats a assistir-hi, en parlarem. Molt bé, us deixo amb la Iolanda Aguilar i amb els ponents perquè pugueu tenir ja l'inici de jornada. Gràcies. Gràcies.